Arribo aquí cap a les 5, ja hi ha una persona que és la coordinadora a la part informativa del programa, la Vanessa Raja, que ho ha deixat tot preparat, també de forma coordinada amb els serveis informatius el dia anterior, que fa un full de ruta amb totes aquelles informacions que ens sembla que seran els referents durant la jornada que comença. Pots posar una mica el volum? Bon dia, són les 7. El dia, amb Jordi Duran. A la COM, la realitat des de primera hora. Realitat informativa corresponent a aquestes primeres hores del dijous 17 de març 2011. Ara que passa un minut de 2:15 del matí, a la tertúlia, Antoni Bolaño, Iu Forn, Miquel Martingam i Sans i el senyor Joan Puigcercós. Bon dia. Què tal? Veu? Gens. Una mica pujant de cop. Vols llegir de vegades? Doncs quan vulgueu, són els Manel en directe al Dia a la Com. La cançó del soldadet que a través d'un ull de bou veu que volen uns falciots i no és que hi entengui molt el soldadet, però que volin els falciots deurà voler dir que la terra és a prop. I tan a prop deu ser que baixa el capità, intenta no semblar nerviós mentre acaba la instrucció. Concentreu-vos, soldadets, sigueu prudents i arrapeu-vos a la vida amb les ungles i amb les dents. Gràcies, Joan Pau. Ara continua el dia amb l'Albert Vito. Adéu.